una setmana més connectat amb la vida. Ara amb el programa 232 promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. I tenim el control Giuseppe Borsa. Coordinació i realització a Enric Molina. Col·laboradors l'Eva i l'Àlex de la botiga Serendipia. Hola guapos, què tal? Bon dia. El Nelo González, l'Àngels Martos, la Única. Hola, hola. I Joan Roca. Bon hola, dia. carinyo. I presentant el programa, com sempre, la vostra veu amiga, Aurora Tresserras. Segurs de gaudir del programa i la seva bona música, Comencem! Moda, tendències i estil. I amb moda, tendències i estil, aquesta parelleta ens parlen de... Avui us proposem un concurs. Bueno, un concurs simbòlic, perquè el podeu fer mentre xerrem i us podeu divertir i aprendre una miqueta també. Es titula Veritat o mentida Fashion. Vale? Llavors comencem primer la introducció. Benvinguts. Sí, però ho explico ara, Benvinguts i benvingudes a Veritat o mentida Fashion, l'únic espai on aprendreu història de la moda sense adonar-vos, o on descobrireu que la humanitat al llarg dels segles ha pres decisions estètiques bastant discutibles i de vegades absurdes. El joc és molt simple. Us fem una afirmació, us deixem uns segons perquè decidiu si és veritat o mentida, i si decidiu, ho apunteu simbòlicament amb un paper o a la ment i després us desvelarem la resposta. Si encerteu, doncs punts simbòlics per vosaltres, i si no, aprendreu alguna cosa, igual que nosaltres, buscant aquestes afirmacions tan curioses, algunes d'elles. El que tingui més punts, un sopar. Correcte. Bueno, i a més al final hi ha sorpresa, al final hi ha una petita sorpresa per aquests dies de Setmana Santa que venen. Vinga, primera afirmació. Com es titula, Eva? Començo jo? Comences tu. Talons masculins. Aquesta és l'afirmació. Atentes o atents. El títol, l'afirmació, ve ara. Vinga, quina és? Els talons alts originalment eren per homes. Ara penseu si això pot ser una veritat, sí, o una mentida històrica. Jo diria que sí. És veritat. Veritat. Sí? Sí. Doncs és veritat. Explica, Eva, explica'ns per què això és veritat. Es feien servir a Pèrsia, actual Iran ara, per muntar a cavall, i després es van convertir en un símbol de poder entre l'alta noblesa europea masculina. Els influencers del segle XVIII es passa talons i zero vergonya. Bueno, el títol de la meva afirmació és rentat dubtós. A l'edat mitjana, la gent evitava rentar-se perquè pensaven que era perillós. Veritat. Penseu si és veritat o és mentida. Veritat. Bueno, Segur. és veritat. És una veritat parcial, perquè també depèn, us explico. Hi havia la creença que l'aigua podia facilitar malalties, i tot i que la higiene varia segons l'època i el lloc, això és veritat. El veritable risc era apropar-se massa al seguidor o seguidora d'aquesta tendència. Home, segons amb quina aigua es rentessin... Sí, també era molt perillós, sí. Bueno, algo de raó tenien. Es podria afegir els perfums a sobre. Sí. Bueno, és que després ve. I ara aquesta també us farà molta gràcia, aquesta que us dirà la Eva. Perruques amb sorpresa. Ojo al dato. Perruques amb sorpresa. L'explico? Sí. Les perruques del segle XVIII podien tenir polls. Què dieu? Veritat o mentida? Veritat, com un temple. Esteu encertant moltes, són fàcils. Em sembla que ho han après i han estat molt atentes i atents al nostre programa. Eren difícils de netejar i es reutilitzaven molt i molt, cosa que facilitava la presència de paràsits. Classe alta per fora, parc natural amb vida pròpia per dins. Un parc temàtic de bichos. Sí. Un altre títol, bosses, em refereixo a bosses a bolsos, ho dic en castellà, però no bosses de plàstic, bosses masculines. Les bosses sempre han estat només per dones. No. Fals. Ai, és que és tan fashion això de portar una bossa a un home. M'encanta. Sí. Doncs és mentida. Vale. Els homes portaven bosses i saquets durant segles abans de l'aparició de les butxaques modernes. Imagineu-vos avui en dia les baralles entre parelles per qui portarà la bossa més de moda. Jo. Barrets obligatoris. Atents.
Hi havia èpoques on no era obligatori portar barret al carrer. Què dieu? Que és veritat o mentida? Això és dubtós, perquè clar, abans sempre sortien, sobretot les senyores i els senyors amb els seus barrets. Vaig a tapar, la resposta. A veure què dieu, què dieu? Jo dic mentida. Va. Jo, és dubtós. Suposo No, que perquè- èpoques sí, èpoques no. Però llegeix-la bé. Vale. Tu has Hi dit havia- obligació. On era? On era? Hi havia èpoques on era obligatori portar barret al carrer? Així, llavors, Ah, llavors diria que sí. És que ho has llavors dit estàveu d'altra bé, el que manera. passa és que- La Sí, pregunta sí. tenia trampa, eh? Sí. No és veritat. És veritat. Pues és veritat. Explicació. La meva explicació. Bueno, l'explicació. Era una norma no escrita relacionada amb el respecte i la posició social. Abans sense barret no sorties, avui sense mòbil tampoc. És un xascament. Texans de luxe. Els texans van començar com a roba de luxe. Mentida. Exacte, mentida. Mentida. La Són gent listos llegida, con la foto, la gent llegida es nota. No, Àlex, o les fem més difícils Totalment o... mentida. Són molt llestos. Van néixer com a roba de treball resistent per miners i obrers. De treball dur a outfit actual imprescindible a tots els armaris. Això, haig de reconèixer que quan em vaig enterar em va sobtar. en principi perquè és es feien una prenda amb- tan bona, tan... Bueno. Eren de lona. Eren de lona de les Sí. tendes de De les mateixes cobertes de les tendes en què feien els campaments per fer les prospeccions. Anem. No es roben el... I posaven rematxes Sí. perquè no es descosís. O sigui, Després es van convertir en un producte que tothom té a l'armari, però en un principi moda. eren per treballar. Clar. Molt ben explicat. Perfum sospitós. El que parlàvem. Ojo al dato. El perfum es feia servir per tapar males olors. Què dieu? És veritat o Que no és és veritat? Veritat absoluta. Sí, sí. Veritat, molt bé. Quan la higiene no era habitual, el perfum ajudava a dissimular els olors corporals. No era un luxe, era realment una necessitat. Sisplau. Però la combinació d'Oriós i la pera, també, perquè no També ho he vegis, pensat. Sí, al final es barrejava tot. Sí. Bueno, aquest penso que el sabreu perquè és fàcil. Cursets saludables. Els cursets eren còmodes i saludables. Sexis, són sexis. Què No sé penseu? si són Els saludables. cursets. Corsets. vale. Allò que portaven les dones de... Saludables, gens. Gens. No, I i còmodes còmodes tampoc. tampoc. Si es desmallaven, Pues pobres. és mentida, és veritat. No eren ni saludables ni còmodes. Podien oprimir tant els òrgans i dificultaven la respiració si es portaven molt ajustats. Respirar era opcional si tenies capacitat per fer-ho. Mai ningú va dir que estar guapa fos De fàcil. vegades s'ha de patir. Bueno, una altra cosa. Color rosa i blau. Ojo al dato. El color rosa sempre ha estat per a nenes i el blau per a nens. Què dieu? Fals. Era al revés. Ara no. Era al revés. Molt bé. Saben molt, saben no, molt. ens claven tot. Fa un segle el color rosa s'associava sovint als nens i el blau a les nenes. Els rols van anar canviant amb el temps. Rosa per als nens, blau per les nenes, passat de moda, totalment. Cada nen i nena pot vestir el color que vulgui i si vols tots dos alhora encara millor perquè conjuguen molt bé. Bueno, aquesta que diré jo ara probablement la sabreu, però no sabreu el per què. A veure. Vinga. Ui, no m'ho Dents crec. negres, Se'n saben. dents negres de moda. Hi va haver una època en què tenir les dents negres era considerat elegant. Uf. Veritat. Això podria ser veritat, però, Sí, però és que veritat, fort, és no? veritat. És veritat. És Que veritat, fort. i us explico. A Anglaterra, en el temps d'Elisabet I, el consum de sucre era símbol de riquesa i provocava dents deteriorades, cosa que es va associar amb alt estatus. El luxe també es notava en el somriure o la falta d'ell. Però ja no és d'imatge, Ja no estava, sinó és de no. salut, no? Ja no Tal. estava. Bueno, aquí els metges, els dentistes es fliparan. Maquillatge en plom. Ojito. Hi va haver una època en què el maquillar-se amb aquesta tòxica, amb aquesta substància tòxica era un signe de bellesa. Ara que posem el glow, tot això, una miqueta de coloret i tal, doncs abans era blanc, totalment, la moda. És veritat o mentida? Veritat. Amb aquesta substància tòxica? Sí. I semblar Veritat, pàl·lid veritat. i semblar emmalaltit Sí, era un toc Les de... pintures. Era el que es portava, sí. Pues és veritat.
A Europa, durant els segles XVI i XVII, moltes persones, especialment l'alta societat, com no, utilitzaven aquest tipus de maquillatge amb base de plom, imagina't quina bestialitat, per aconseguir una pell molt blanca, molt clareta, tipus aquestes, com es diu, coreanes, vale, japoneses. Sí. Tot i que era perjudicial per la salut, i aquest aspecte els feien ser com més pàl·lid, s'associava molt amb la riquesa i amb el refinament. Jo dic, la bellesa podia ser literalment mortal. Sí, a més anaven amb ombrelles perquè no els hi donés el sol. Sí, era una cosa... Estar pàl·lid era un signe de bona posició. Sí. Primer perquè no treballaves al camp, també. Sí. Jo me'n recordo que la meva àvia, que era molt presumida i sempre deia que ella mai havia treballat, es tapava les mans sempre per no ser dona que treballava al camp, i es tapava les mans. Jo tinc això mentalitzats per les pigues, per el color, i ara tothom vol estar moreno, que també ojo al dato, però bueno. Bueno, si us ha agradat, ara us toca participar una mica més, si us ve de gust. Us deixem aquesta afirmació. Investigueu, decidiu si és veritat o mentida, i aquests dies de Setmana Santa ho treballeu, i quan tornem... Bueno, si voleu, podeu posar la resposta i el vostre comentari a la publicació que farem a la compte d'Instagram, i si no, començarem el programa després de Setmana Santa durant la resposta. O sigui, ens deixes sense saber... Aquesta s'ha d'investigar una miqueta. A veure. És cert que van existir pantalons dissenyats per no seure mai? No dieu res. Mireu-lo. Avui hem après que la moda no només marca tendència, també demostra que la humanitat ha experimentat molt i de vegades ha fet algunes barbaritats. Fins la propera. Us estimem. Viatges, estàvem dient, passem en viatges, i dic, ara sortirà el Nelo. Pues el Nelo González, que ara ens parla de los alrededores de Soria. Endavant, guapíssim. Hola. La propuesta de viaje de esta semana es una ruta circular de un día de duración por los alrededores de Soria. La ruta sería en coche y, en total la ruta son unos 173 kilómetros. Y la propuesta de paradas y tal son 4 y son las siguientes. La primera sería salir de Soria por la Nacional 122 y llegar a Calatañazor, donde haríamos la primera parada. Es una ciudad que se encuentra sobre una peña y sobre abajo hace un meandro el río Milanos. Es una ciudad que conserva todo el aire y el sabor medieval, tanto en sus calles como sus plazas, todas empedradas y tal. Y es famosa por una leyenda, parece ser que fue real, que se dice que en Calatañazor Almanzor perdió el tambor. Es una forma de decir que allí sufrió una derrota militar por parte de un ejército cristiano conjunto con tropas del rey de León, de Castilla y de Navarra, y sufrió una derrota y además fue herido Almanzor en esta batalla, y como consecuencia de las heridas moriría unos días después en Medinaceli. Bien, para hacer la visita de Calatañazor es muy sencillo. Llegas al parking, justo al lado del parking hay una iglesia románica que está cerrada y está medio en ruinas, se llama San Juan Bautista, y de allí, de esta iglesia, parte una calle principal que se llama la Calle Real, y sería seguir esta calle. Va haciendo un poco de subida y te vas encontrando casas de piedra con unos soportales de madera muy bonitos, te vas encontrando plazoletas, una ermita muy bonita, la ermita de Nuestra Señora de la Soledad, y finalmente llegas a la parte más alta, que es donde está el castillo, y el castillo de Padilla.
más que el castillo, los restos del castillo, aunque conserva aún una torre impresionante, y desde la cual, sobre todo el castillo, lo interesante son las vistas que tienes desde arriba. Ves todo el valle, se llama el Valle de la Sangre, porque allí tuvo lugar la batalla que citaba antes. Y lo curioso ver también los tejados y las chimeneas de Calatañazor. Son unas chimeneas muy curiosas porque son de forma cónica, son muy bonitas, muy fotogénicas. Bien, una vez visitado su pueblo, que se visita pronto, yo recomiendo hacer una parada, está al lado mismo, en un sitio que se llama, es un paraje natural, se llama la Fontona de Muriel. Está a 4 kilómetros, se coge el coche, entonces de camino pasas por un bosque de sabinas que se llama el Sabinar de Calatañazor. Es un bosque donde llama la atención porque son unas sabinas de un gran tamaño, con sus troncos retorcidos, sus ramas con curvas caprichosas. La sabina es un árbol similar al pino, aunque no es bien un pino. Es una mezcla entre árbol y arbusto. Y es el gran protagonista de Soria. Te encuentras muchísimos en la provincia y en Castilla. Y una vez que lo reconoces, es que los vas viendo por todas partes. Bien, visitado este Sabinar, a unos kilómetros, a 2 kilómetros más adelante, se llega al parking donde hay que dejar el coche, con un parking de pago, para visitar la Fuentona. La Fuentona se coge un sendero y es un lago de aguas turquesas preciosas, transparentes, y en las cuales se reflejan todo alrededor de esta laguna. Está rodeada de chopos y juncos, muy, muy bonito, un paraje muy guapo. Al lado mismo de aquí, de esta laguna, hay una cascada. Si tenéis suerte, bueno, pues normalmente está sin agua, pero si tenéis suerte, pues bueno, acercarse y comprobarlo. La segunda parada, sería volver a coger el coche, es visitar el cañón de Río Lobos. Es un paraje natural muy bonito, espectacular, y es ideal para hacer un poco de senderismo. Es un cañón que ha excavado este río Lobos, y en las paredes, son unas paredes verticales, están pobladas por muchísimos buitres leonados. Es muy grande, en total el parque todo tiene unas 10 hectáreas. Hay varias entradas. Yo la que os propongo es la que le llaman la entrada sur, porque es la que está más cerca de aquí de Calatañazor. Se entra por una población que se llama Ucero. Y es la mejor porque es cuestión de aparcar el coche, obligatoriamente, te hacen también pagar. Y a 1,5 kilómetros te encuentras un rincón muy bonito de este parque, que es la ermita templaria de San Bartolomé. Es una ermita románica que se encuentra preciosa, se puede visitar en un meandro que hace el río Lobo. Y bueno, está ahí una explanada, y luego se ve además las paredes del cañón y varias cuevas, y sobre todo hay una que se llama la Cueva Grande, que se puede entrar, y merece la pena porque desde la cueva se ve también la ermita, y se ve recortada con la boca de la cueva. Realmente es una foto preciosa, y bueno, merece la pena pasar un rato aquí en este meandro y en esta ermita. Y después la propuesta sería caminar un poco por el cañón, no hacer todo el cañón porque son 25 kilómetros de ida y otros tantos de vuelta, pero sí hacer un paseo por el cañón. Por ejemplo, hay uno que está a unos 5 kilómetros, que se llega a un paraje que está muy bien, que es el Pozo Perín y el Puente de los Siete Ojos. Vas por un paseo, un camino completamente llano, es un camino así de ribera, viendo el río, los árboles, y miras hacia arriba y ves como los grandes buitres te van observando en tu caminar. Una preciosidad. Bueno, una vez sería volver al coche después de hacer este paseo,
Y bueno, yo creo que sería ya el momento más o menos por la hora del mediodía de parar a comer. Y la recomendación sería comer en esa ciudad que os comentaba, en Urcero, donde hay un par de restaurantes que merece la pena. Uno es el Hotel Restaurante El Balcón del Cañón y otro es la Parrilla de San Bartolo. Los dos son muy buenos y se comen muy bien. Eh, lo único recomendable sería reservarlo antes, para evitar sorpresas. Bien, por la tarde nos quedarían los otros dos sitios para visitar. El siguiente sería el Castillo de Gormaz. Es un castillo musulmán que está en ruinas, está situado en un gran cerro sobre el río Duero. Es un castillo, en su momento fue, en su época, el castillo más grande de Europa. Tiene un perímetro amurallado que se conserva de 1,5 kilómetros. De largo tiene un 500 metros, medio kilómetro dentro del castillo. Tiene 28 torres. Algunas están bien conservadas, por ejemplo la de Almanzor. Y bueno, la visita es gratuita porque os he comentado que está abandonado. Y bueno, sobre todo interesante mucho, bueno, ver la estructura del castillo, el inmenso patio interior y las vistas que hay desde él, del río Duero, como va haciendo meandros por toda la llanura castellana. Y bueno, perder la vista con aquellos campos es una maravilla. Y bueno, una de las fotos obligadas es una puerta que se llama la Puerta Califal, que tiene un gran arco árabe y bueno, hacerse una foto ahí con todo el valle y el río Duero al fondo es una maravilla. Y aparte es un sitio con mucha historia, por ahí pasaron muchos reyes cristianos, también pasaron califas musulmanes y por ahí pasaron los dos héroes de los dos ejércitos, el Cid y Almanzor. Bueno, y la última propuesta, la cuarta, sería visitar ya, volviendo hacia Soria, visitar Burgos de Osma. Burgos de Osma es una ciudad que, bueno, fue declarada conjunto histórico desde 1993. Es una ciudad con mucha solera histórica. Ya fue una ciudad celtibérica con el nombre de Usama. Después fue conquistada por los romanos y le pusieron el nombre de Usama Argejaela. Posteriormente fue visigoda y le pusieron el nombre de Osma. Más tarde sería una ciudad medieval, con un burgo medieval, y acabaría siendo una ciudad episcopal y por tanto con obispo y por tanto con catedral. Tiene una catedral muy grande, espectacular, está dedicada a Nuestra Señora de la Asunción y la recomendación es hacer una visita a esta catedral. Es una catedral además que tiene muchos estilos, empezó siendo románica, la gran mayoría de la catedral es gótica, pero tiene un pórtico renacentista precioso y en el interior hay mucha cosa del barroco. Dentro de la catedral hay un par de joyas imprescindibles, aparte que en sí por dentro es espectacular. Una es el claustro es un claustro gótico precioso, y el otro una joya que es el sepulcro de San Pedro de Osma, que merece la pena verlo. Bien, una vez visitada la catedral, se trata de recorrer Burgo de Osma y es muy fácil porque es seguir la calle Mayor. Una calle Mayor con sus portales señoriales, con palacios, como el Palacio Episcopal. Hay una plaza mayor preciosa. Y luego te vas encontrando varios edificios en esta calle Mayor. Está el convento del Carmen, el antiguo hospital de San Agustín, y al final hay un sitio que, bueno, era la Universidad de Santa Catalina, pero que actualmente lo han reconvertido en un grandioso y precioso bar. Tiene un patio interior inmenso, cerrado, con una gran claraboya de cristal, y bueno, hay distintos rincones ideal para tomarse algo, un refrigerio y estar allí un rato relajado y tranquilo. Y después, pues la idea sería volver
desde aquí ya salir hacia Soria, que es muy fácil, es coger o bien la nacional o luego incluso una autopista y se llega muy pronto a Soria. Pues esta es la propuesta de viaje de esta semana. Avui recomanem. I avui recomanem, l'Àngels ens parla de la colita antifèmina, cosificar el cos de la dona, oi, carinyo? Sí, perquè avui continuarem amb les 4 seccions dedicades a la dona, no? Amb el motiu de la celebració del 8 de març, del Dia de la Dona, i amb el fil conductor d'aquesta exposició Colita antifèmina. Recordeu que es tracta d'una exposició que reivindica un llibre que es va publicar a l'any 77, que va ser censurat, i llibre i exposició combinen fotografies de Colita i textos de la Maria Aurèlia Capmany. En el programa d'avui dedicarem la secció al cos de les dones i veurem 3 aspectes d'aquesta exposició, seguint aquest esquema. El primer és esquarterar un cos, la dona com a objecte. El segon és l'art d'arribar a ser cosa, la pressió estètica sobre les dones, la seva cosificació, que està molt relacionat amb l'anterior i per tant els tractarem junts, i en tercer lloc la floreta, el piropo, l'atreviment de les dones d'anar soles pel carrer, sobretot si són guapes, diuen elles. Totes 3 fan referència a un mateix aspecte, que és cosificar el cos de la dona, per això li he posat aquest títol a la secció d'avui, no? Convertir la dona en una cosa, el seu cos i prou, un cos que es piropeja i un cos que a més s'esquartera en trossos, les cuixes, els pits, la boca ben vermella, etc. I us he triat 2 fotos de la Colita que podeu veure al vídeo del nostre programa en YouTube i 2 textos de la Maria Aurèlia Capmany que us llegiré. A la primera fotografia, en relació als apartats esquarterar un cos i l'art d'arribar a ser cosa, veiem un anunci on apareixen unes cames, enorme, és un anunci enorme, on apareixen unes cames, no una dona sencera, només unes cames, que a més porten mitges, mostren les calcetes i part de les natxes i calcen sabates d'aquelles de taló d'agulla. L'ull avissor de la Colita situa 2 dones davant d'aquestes cames, davant de l'anunci. 2 dones normals, vulgars, 2 dones senceres, reals, 2 persones, en definitiva. I us he seleccionat un parell de fragments de la Maria Aurèlia Capmany que mireu què diu l'escriptora. Diu, hemos salido a la calle y nos hemos asombrado al ver tanto muslo suelto, tanto pecho agrandado, tanta pantorrilla pegada a las paredes y a los faroles. No hemos visto mujeres, fíjense ustedes, sino trozos de mujeres, como en las tiendas en que se venden aves y caza y se venden a piezas y al detalle. Hemos encontrado piernas enteras y por partes, caderas y pechos esparcidos por los escaparates de la ciudad. Un ser humano es un todo, no puede ser descuartizado ni física ni moralmente, pero esta sociedad tan sensata y ordenada que tantos quisieran inamovible, descuartiza con gran facilidad a un ser humano, vaya si lo descuartiza. Se trata de separar de un todo cada una de las partes que pueden ser utilizadas como motor para el deseo. O aquest altre fragment, més curt. Las manos no sirven para coger las cosas, no sirven para hacer nada, solo para mostrarse. Més endavant parla de les ungles llargues, diu les uñas largas y afiladas que entorpecen el trabajo, y diu, estrechar la mano como saludo fue uno de los primeros signos reivindicativos de la mujer, que antes la ofrecía para que le besaran los dedos sin fuerza. Deixeu-me fer només 2 observacions breu per la reflexió. La primera és per què les dones han d'oferir sempre 2 petons, una a cada cara, per saludar tant homes com dones encara que no els coneguin de res, que els hi acabin de presentar, mentre que els homes es donen la mà i reserven els petons pels homes de la família, però per qualsevol dona, sigui propera o desconeguda. Per què? És el cànon social, i si una dona insisteix a donar la mà o defuig els petons quan és presentada, s'arrisca a ser catalogada immediatament d'esquerpa. S'esquerpa, aquesta tia, no vol donar petons. I la segona reflexió, les ungles llargues s'han tornat a posar de moda. Molt de moda, però és molt difícil fer coses amb unes ungles llargues, no? Perquè vas topant tota l'estona. Llavors, és només una moda? Ho deixo per la reflexió de cadascú. O és casual amb altres coses que estan passant? Ho deixo per la reflexió. A veure, que no és que estigui malament ni el desig per les dones, ni el desig de les dones de ser desitjables, forma part de l'erotisme i de la sexualitat perfectament normal i part de tots els éssers humans. Com no està ni bé ni malament dur les ungles llargues, només faltaria cadascú té els seus gustos i tots són respectables. Del que ens parlen aquí Colita i Capmany és de la pressió estètica, d'allò que les persones no han escollit lliurement, sinó empeses per la necessitat d'encaixar
de ser ben considerades per la societat que les envolta. I aquesta pressió estètica és, sense cap dubte, molt més intensa cap a les dones. I ara, si us sembla bé, anem al tercer apartat, el de la floreta, que és com es diu en català el piropo, i aquí aquestes dues autores parlen de l'atreviment de les dones d'anar soles pel carrer, sobretot si són guapes, perquè quan una dona guapa anava sola pel carrer, ara certament és molt menys freqüent, s'exposava a rebre piropos. Llavors, a la fotografia es veu una dona asseguda en una taula d'una terrassa al carrer i els obrers de l'obra del costat, perquè era ben coneguda la tirada dels paletes a tirar floretes com aquestes, que us sonaran, no? En tant de salem puges la tensió. Aquestes galtes les voldria jo per menjar tots els dies. O con esas piernas tan bonitas te iba a hacer yo un par de cositas. I la ploma afilada de la Capmany rebla: un hombre que s'estime, fixeu-vos, un home que s'estime. Un home que s'estime vol dir un home que sigui molt home, que es comporti com un home. Un hombre que se estime, al ver una mujer, suelta el raudal de sus instintos convertidos por la civilización en metáforas verbales que hemos llamado piropos. I aleshores comenta la resposta correcta que havia de tenir la dona piropejada. ¿Puede alguien imaginarse una mujer que conteste al piropo con otro piropo? Por ejemplo, «Viva tu tipo y tu piquito de oro». No, la mujer permanece silenciosa. La mujer capaz de piropear al hombre queda calificada por la sociedad como una mujer no decente. No, diu Capmany, la dona debe sonreír humildemente y esperar a que se aleje el piropeador. Quina capacitat de captar els matisos, la complexitat d'una societat en una imatge o en unes poques frases. Realment són dos grans artistes, eren dos grans artistes, la Colita i la Capmany. I ara, per acabar, us vull recomanar un llibre i una pel·lícula, per si us ve de gust aprofundir en aquests temes que hem tractat avui al fil d'aquesta exposició. El llibre es titula En brazos de la mujer fetiche. El va escriure la Lucía Echevarría i la Sonia Núñez, és de l'any 2002. Aquest llibre, que no és una novel·la, ja us aviso, és un estudi, fa una anàlisi del tractament del cos de la dona com a objecte i com a fetitxe a la literatura, la cultura i la societat. Explica com la literatura del segle XIX i de principis del XX va convertir la dona en un objecte de desig, una musa, un cos idealitzat o un cos monstruós, si no s'ajustava als cànons, no? I estudia les diferents formes de fetichisme, com ara la podolatria, que és el fetichisme del peu, de les sabates i tot allò, això es veu en moltes pel·lícules. Sí. O la... Exactament. O la nimfulomania, paraula que ve de nimfa i que descriu una obsessió eròtica o idealitzada per la figura de la nimfa o de la nimfeta, és a dir, una representació infantilitzada de la dona. Una imatge de la dona com a objecte de desig juvenil, fràgil i disponible que s'ha utilitzat moltíssim en la literatura i el cinema. El llibre analitza com la cultura moderna, la publicitat, el cinema, la moda, continua reproduint aquests mecanismes i aborda també el paper importantíssim que ha tingut l'Església, un paper que ha perjudicat històricament les dones. Explica com la tradició cristiana ha modelat la imatge de la dona, la figura femenina, com a objecte simbòlic, o mare, o verge, o pecadora. Tens tres a triar. I com aquests imaginaris han contribuït a la cosificació i al control del cos femení. Mireu, jo el vaig llegir fa molts anys ara, i ara, fent el resum per vosaltres, m'han vingut ganes de rellegir-lo, o sigui que us el recomano si us ve de gust aprofundir en el tema. I finalment, si voleu una recomanació menys sessuda, més lleugereta, us dic una pel·li que segurament molts ja haureu vist perquè es va fer molt famosa, que es titula El diablo viste de Prada, de David Frankel, protagonitzada per la Meryl Streep, que és un pedazo d'actriu que no vegis, i l'Anne Hathaway, que també ho fa molt bé. La història segueix l'Andy Sachs, que és una jove periodista intel·ligent i idealista que aconsegueix una feina que 1 milió de dones matarien per tenir. Assistenta personal de Miranda Priestley, la temuda i influent directora de la revista de moda Runway. Tot i que l'Andy no té cap interès en la moda, accepta la feina perquè creu que li obrirà portes en el món del periodisme. Però aviat descobreix que per sobreviure haurà de transformar-se. La seva imatge, les seves prioritats i fins i tot els seus valors hauran de canviar. A mesura que l'Andy ascendeix dins de Runway, també es va allunyant de la seva parella, dels seus amics i de la seva pròpia identitat. La pel·lícula planteja la pregunta central de fins a quin punt val la pena sacrificar-se per triomfar i mostra de manera molt expressiva la cosificació i la pressió estètica, el cos i la imatge com a moneda de valor. I fins aquí la secció d'avui, que espero que us hagi resultat interessant. Seguim parlant de l'exposició i el llibre Antifèmina,
amb fotos de Colita i textos de Maria Aurelia Campany. Gràcies, Àngels, molt Molt xulo. bé, Àngels. De veritat que sí. Avui recomanem una setmana més l'Aurora Tres Serres. Ens informarà sobre les activitats socioculturals que es fan i que són rellevants en el nostre municipi, en el nostre poble, en la nostra ciutat, que tant estimem, Sant Joan d'Espí. Doncs molt bé, una presentació superxula, de veritat, eh? La propera vegada que et presenti jo a tu hi veuràs, eh? L'avui recomanem d'aquesta setmana tenim que el dimecres 8 d'abril a les 5 a l'Aula Cultural Gent Gran fan una conferència, l'ànima de Giacometti, a càrrec d'Imma Fontanals, historiadora de l'art. De dijous 9 a dijous 30 al Centre Cívic Antoni Gaudí, exposició fotogràfica, l'Esbar d'Ensaire des d'una mirada íntima. Aquesta exposició mostra tot allò que envolta una ballada i fa homenatge a les persones que fan possible l'espectacle més enllà de l'escenari. L'organitza l'Esbar d'Ensaire de Sant Joan d'Espí. Divendres 10, de 10 a 12, al Centre Dones d'Espí, a la planta baixa del Centre Cívic Les Planes. Taller de creixement personal i autoestima per a dones. La sessió es titula L'abús sexual infantil. Cal inscripció prèvia a santjoandespí.cat, repeteixo, donesdespí.santjoandespí.cat o al 93 480 60 21. I a les 8, al Teatre Mercè Rodoreda. Per fi me'n vaig, amb Carla Sanz. I per què per fi me'n vaig? L'objectiu principal continua sent el mateix que fa 45 anys, fer riure a tots els que vinguin a veure'l i que surtin del teatre amb ganes de tornar a passar-s'ho bé. Direcció José Corbacho i Carla Sanz. Idioma català, durada 90 minuts, edat recomanada a partir de 16 anys. I la venda d'entrades per internet a teatresdespí@santjoandespí.cat i també a la taquilla del Centre Cultural Mercè Rodoreda. Dissabte 11 tenim diverses activitats. De 4 a 8 i diumenge 12 de 10 a 2, cantada de caramelles. L'organitza la Societat Coral de la Flora. I a les 10:30, punt de trobada a la Biblioteca Mercè Rodoreda, faran una passejada guiada pels horts de Sant Joan d'Espí. Arboretum. Donarem una volta pels camps i descobrirem el cultiu més tradicional d'arbres de Sant Joan d'Espí, la pomera. També coneixerem unes altres varietats d'arbres i de plantes remeieres. Edat per a tots els públics, cal inscripció prèvia, poseu-vos en contacte amb la biblioteca. I a les 5, visita a Can Negre i taller de trencadís. Visita guiada pels llocs més emblemàtics de Can Negre per conèixer la seva història i la seva arquitectura. Finalitzarem l'activitat fent un taller de trencadís inspirant-nos en les formes orgàniques l'art julià. Durada 120 minuts, edat de 8 a 12 anys, però clar, això podem anar nosaltres acompanyats així, discretament també juguem i fem coses molt agradables. A les 5:30, a la plaça del Sol Solet, tardeo de la festa de primavera. DJ amb música dels 70, 80 i 90, anem a bellugar l'esqueleto. Organitza l'Associació de Veïns de l'Eixample. I diumenge 12 de 10 a 2, al Mercat de Pagès a la plaça de la Torre del Llac. Cada diumenge al Parc de Torreblanca, a la Torre del Llac, s'organitza un mercat de pagès on es poden trobar fruites i hortalisses de temporada i amb la marca Producte Fred del Parc Agrari. I de 11 a 2, a la plaça del Sol Solet, fan la festa de primavera amb actuacions i tallers i organitza l'Associació de Veïns de l'Eixample. I aquí s'ha acabat. Bé, ara tenim aquí el Joan Roca amb la seva secció Roca amb rol i avui ens parles de l'Aretha Franklin, oi que sí? Sí, de la cançó més representativa de la seva història musical, que entre moltes és de Respect, que també dedicada doncs, al tema que estem parlant de la dona i del mes de març, doncs crec que és un bon tema per poder-la presentar amb ella. Aretha Louise Franklin fou una cantant afroamericana, compositora i pianista
Especialitzada en el soul i rhythm and blues i coneguda com a reina del soul, va ser anomenada 2 vegades per la revista Rolling Stone com la millor cantant de tots els temps, no és poc, i considerada com el màxim exponent d'aquest gènere. Va néixer a Memphis el 25 de març de 1942 en una família profundament vinculada a la música i a l'església baptista. El seu pare, Clarence LaBowen Franklin, era un prestigiós pastor baptista i predicador afroamericà amb una gran capacitat oratòria que va influir notablement en l'expressivitat vocal de la seva filla. La seva mare, Barbara Seeger Franklin, també aportava components artístics a la família perquè era cantant de gospel i pianista aficionada i la música era un context en què tota la família la compartia. Quan Aretha era encara una nena, la família es va traslladar a Detroit, una ciutat clau per al desenvolupament de la música afroamericana. Els pares es van separar i Aretha va quedar allunyada de la seva mare quan tenia només 6 anys. I 4 anys després la mare va morir prematurament i la jove cantant va trobar refugi emocional i espiritual amb la música i amb la comunitat religiosa en la que convivia, que la van ajudar a superar aquest tràngol familiar. La seva precoç maternitat, va ser mare als 12 i als 14 anys, era molt joveneta, va comportar també un enfortiment i suport dels vincles familiars i l'entorn religiós en què es movia i que la van acollir i la van ajudar per continuar amb la seva carrera musical i a la vegada la criança dels fills tan jove que havia tingut tan jove. No? Des de molt petita, Aretha va mostrar un talent extraordinari pel cant i el piano i tot que mai no va rebre una formació musical reglada, amb la seva capacitat musical innata aprenia de manera autodidacta escoltant el gospel a l'església i observant els músics i instrumentistes que freqüentaven casa seva, entre els quals hi havia figures tan rellevants com Mahalia Jackson, Sam Cooke o James Cleveland. La carrera musical d'Aretha Franklin va començar dins de l'àmbit del gospel, com ja hem dit, i amb només 14 anys va enregistrar el seu primer disc, Songs of Faith, sota el segell de l'església del seu pare. Aquest àlbum ja mostrava una veu madura, intensa i carregada d'emoció, però freqüent en un adolescent, recordem que parlàvem dels 14 anys. Durant aquesta primera època de la seva vida, tan jove, Aretha va girar amb el cor de gospel del seu pare i va actuar en nombroses esglésies als Estats Units. El gospel no només va ser el seu punt de partida, sinó també la base estilística que marcaria tota la seva trajectòria posterior. L'ús de diversos recursos d'ornamentació vocal, la força interpretativa i el diàleg emocional amb el públic són trets clarament heretats d'aquesta tradició. Escolti, i creus que estar en aquest cercle musical tan circunscrit, no?, a l'entorn religiós, això li era prou amb ella per les seves aspiracions artístiques? No, de cap manera. Tot i l'èxit obtingut amb l'àmbit religiós, Aretha aspirava a expandir el seu món musical i arribar al públic més ampli. Inspirada per artistes propers, com ja dic, com Sam Cooke, que havia fet la transició del gospel a la música secular, va decidir sortir de la música religiosa i abordar la música popular. Per això, a principis dels anys 60, Aretha Franklin va signar un contracte amb la discogràfica Columbia Records i va enregistrar diversos àlbums orientats cap al jazz i al pop més elaborat. Tot i que va demostrar una gran qualitat vocal, aquells treballs no van acabar de reflectir plenament el seu potencial artístic, ja que els productors de Columbia intentaven encaixar Aretha en un estil més proper a les cantants de jazz tradicional, allunyant-la de les seves arrels gospel i soul, que és on realment ella brillava molt, no? Com a resultat, tot i obtenir cert reconeixement, no va aconseguir un gran èxit comercial ni construir una identitat musical molt clara. Llavors va ser un error aquesta orientació musical que va emprendre l'Aretha? Bueno, no del tot. Aquesta etapa, sovint considerada de transició, no va ser prou reeixida artísticament, encara que sí va ser fonamental perquè Aretha adquirís experiència amb estudis de gravació, aprengués a treballar amb orquestres i desenvolupés una major consciència artística. El veritable punt d'inflexió de la carrera d'Aretha Franklin va arribar l'any 1966, quan va signar amb Atlantic Records, una altra companyia discogràfica molt important americana. Sota una producció més moderna, Aretha va poder reconnectar amb les seves arrels gospel i soul, gravant en estudis del sud dels Estats Units amb músics que ja eren especialistes en rhythm and blues, que és realment el seu context més còmode per ella. El primer gran èxit d'aquesta nova etapa va ser I Never Love a Man, una cançó que va revelar al món la força, l'ànima i l'autenticitat de la seva veu. A partir d'aquí, la seva carrera va enlairar-se de manera espectacular en cercles i auditoris molt més amplis. I en pocs anys, Aretha va encadenar una sèrie d'èxits que la van convertir en una icona internacional. La seva música no només era popular, sinó que també connectava amb els moviments dels drets civils i l'empoderament de les dones afroamericanes. Entre d'altres temes,
molt coneguts seus cal assenyalar Chain of Fools, Ain't No Way, I Say a Little Prayer o bé Think. I escolta, a més de ser popular per aquesta qualitat musical inqüestionable que tenia, és cert que també va acabar sent un símbol de l'empoderament femení i de l'alliberament polític? Així, al llarg dels anys 60 i 70, Aretha Franklin es va convertir en una veu simbòlica del moviment dels drets civils als Estats Units. Les seves cançons parlaven de respecte, llibertat, autoestima i dignitat, valors fonamentals en un context de lluita contra la segregació racial, essent una cançó força representativa la coneguda Respect, versionada i rellançada per ella. Mantenia una estreta relació amb figures públiques com Martin Luther King Jr. i va intervenir i cantar en gran nombre d'actes vinculats amb moviments polítics i socials. La seva música transcendia l'entreteniment per convertir-se en una eina d'expressió col·lectiva. Anem a escoltar seguidament el seu gran èxit Respect, interpretat per la pròpia Aretha i corresponent a la banda sonora amb els Blues Brothers en la icònica escena del ball al concessionari de cotxes. La cançó va ser composta i enregistrada inicialment per Otis Redding l'any 1965, però la versió interpretada per Aretha Franklin, 2 anys més tard, el 67, no només en transforma l'estètica musical, sinó que canvia profundament el missatge amb l'objectiu de convertir-la en un símbol de reivindicació femenina i dels drets civils. En la versió original d'Otis Redding, el seu significat estava lligat a la perspectiva masculina. Un home que demana reconeixement domèstic després de portar diners i recursos a la casa. La interpretació de Franklin, en canvi, inverteix aquesta relació de poder i així, sense canviar substancialment el text, el canvi de gènere de la seva veu narrativa i l'actitud interpretativa converteixen la peça en una demanda clara d'igualtat i dignitat. La veu narrativa d'Aretha estableix unes condicions clares. L'amor i la relació només són possibles si hi ha respecte mutu. Així doncs, un dels aspectes més interessants és com la mateixa lletra adquireix un nou significat quan és interpretat per una dona. Això que en la versió masculina podia sonar exigència egoista, en la veu de Franklin es transforma en una reivindicació legítima davant d'una societat patriarcal. Musicalment, la versió d'Aretha Franklin segueix una estructura típica de soul i del rhythm and blues dels anys 60. Es basa en una forma estrofa tornada, amb una clara presència de seccions repetitives que reforcen el missatge i, a diferència de moltes balades pop, Respect té una durada relativament curta, però una gran intensitat concentrada. No hi ha passatges superflus, cada secció contribueix a construir una sensació d'urgència i d'afirmació. L'arranjament és fonamental per l'impacte del tema. Destaquen la secció rítmica, amb bateria i baix, que estableix una línia de base ferma i constant, i el protagonisme del piano, instrument principal amb el que es recolza Aretha Franklin i que aporta tant suport harmònic com accents rítmics i la important contribució dels cors femenins, que en el gospel i en el rhythm and blues tenen un paper clau en la tornada i en les respostes a la veu principal. A partir dels anys 80, Aretha Franklin va continuar enregistrant música i col·laborant amb artistes més joves, adaptant-se als nous temps, sense perdre, però, la seva essència. Va ser una època de gran producció musical i va rebre nombrosos prèmits, incloent-hi múltiples Grammy, essent la primera dona en entrar al Rock and Roll Hall of Fame. Les seves actuacions en actes públics, com investidures presidencials i grans esdeveniments culturals i esportius, van reafirmar el seu estatus de llegenda viva de la música nord-americana. Aretha Franklin va morir l'any 2018, però el seu llegat continua viu. És recordada no només com una cantant excepcional, sinó com una artista que va donar veu a tota una comunitat i a diverses generacions. I escoltem ja a continuació, com a sortida de la secció, la versió més funky del tema Respect que interpreta un altre cantant excepcional, Stevie Wonder. Gaudiu de la diferència i fins al proper programa.
us donareu compte que les músiques duren molt poquet. I això preguntareu per què? Pues per les normes de YouTube i que no ens permet posar la música sencera. Per tant, a partir d'ara, pues, les músiques que posarem tindran una durada màxima d'1 minut. Però us donem, com si diguéssim, l'origen de la cançó per si la voleu disfrutar completa pel vostre compte. La llei marca el que marca, però nosaltres li hem trobat una escletxa per poder-se-la seguir gaudint. Clar, ja estava molt bé, i tant. I ara, que tenim un poquet de temps, és sobre de la secció de l'Àngels, tot allò sí, que està bé. Jo dels piropos, del que record més de petit, era el xiulet. Sí. Això era el que jo me'n record, perquè això he vist que li feien a la meva mare. Sonava pels carrers. Sí, el xiulet era una cosa molt jo crec que nosaltres ho hem viscut alguna vegada de jovenetes. I a més, a mi m'agradava, què vols que et digui? Són coses que passen. A mi m'atabalava una mica, em feia sentir incòmode. Home, no era que cada pas em feien el xulet, no? Però quan algú d'allò deia, hosti tu, que xulet. Bueno, jo penso que no era agressiu, era senzillament manifestar un atractiu. Sí, era agradable, en reflexió. És diferent, perquè a vegades... masclista de la vida, indiscutiblement, no? Perquè a vegades deien cada cosa, irrepetible. No sé si era molt agradable. L'experiència més propera que tinc és el temps que vaig fer feina a la presó de Palma com a assessor, va ser entrar al departament de dones. Llavors no podien dir res perquè clar, no. Però passar per un passadís on a cada banda hi ha aquestes dones que estaven preses i tu passar pel mig caminant, vos dic que vaig sentir, crec aproximadament el que podia sentir una dona observada pels homes, perquè has de respirar a fons, vaig tenir que respirar a fons i mantenir un poc la compostura perquè va ser una passatgereta complicada. Clar, però va ser massiu, això era una cosa massiva, no era només una persona que et fes el xulet, sinó eren vàries que s'ho passaven pipa allà dintre i si et podien posar nerviós... No, allà no ni xiulet ni dir res, era només la mirada, perquè, hombre, elles no sabien... L'exposició. L'exposició, ells no sabien si jo era abogat, si era jutge, ni punyetera idea. Clar, o sigui que elles no deien res. Per tant, no. És una mirada especial que no et mira tu, mira el teu cos. I és això el que t'incomoda. Miren una altra cosa. I això jo crec que és el més aproximat que crec que pot ser amb el que... Això hi ha un truco que és molt fàcil per detectar si és discriminatori una cosa o no, que és donar-li la volta, és exactament el que explicaves abans de la lletra, no? Bueno, sí, és dir, per això ho he explicat. Clar, no? O el que diu la Maria Aurelia Campmany, no? Què passa si una dona li feia el mateix a un home? No és vist normal, això, aquesta pelandrusca, no? I una cançó que era feta originalment per un home que arriba a casa i demana respecte, que jo porto els diners a casa, que jo us estic mantenint a tots, una mica de respecte, la mateixa lletra cantada per una dona, dius, ostres, clar, és que, no, com deia una feminista famosa, el feminisme és la idea radical de que una dona és una persona. Sí, és que no és res més que això. Sí, és entendre que no és una subespècie, és una persona igual que l'altra, per tant demana respecte igual que l'altra i es pot incomodar igual que l'altra quan és vista només com un cos i no com una persona completa. Sí. Sobretot perquè és un desconegut. Clar, si la teva parella, el teu nòvio, la persona que t'estimes et diu, et xiula o et diu que guapa estàs, home, això no t'incomoda, això t'agrada. Però això és un signe d'intimitat. El que t'incomoda és aquest atreviment per part d'un desconegut. A mi particularment... Bueno, hi ha aquesta exposició... A mi el xulet d'una sola persona, quan tu passaves pel carrer i algú et feia el xulet, a mi no em desagradava. Ara,
llavors tu passaves per una obra, i quan passaves per una obra, Les allò sí que era, vamos, passar de prisa. Una baralla de galls, aviam qui la deia. Sí. Home, però en sèrio, n'hem llegit alguna, no? Con esas piernas tan bonitas te iba a hacer yo un par de cositas. Sí. Home, això, agradable. No, i més, tu passaves per una obra i era de pera. Sí, més, he triat una això no que era... es pogués dir en horari infantil, diguéssim. He notat que has tingut una prevenció a obviar segons quines coses. Sí. Vaig buscar per internet, no?, de piropos famosos, i surt cada cosa, i vaig fer una tria una mica prudent. Home, en plan així divertit, senyora, porque no se va usted con Dios y su hija que se quede conmigo, i que era divertit. En refereixo, cosetes d'aquestes, vale, però... Divertit. Era distret. Bueno, s'han fet hasta acudits d'això, Ara tindré l'atreviment d'explicar un acudit, i em perdonareu, però hi ha un turista, un estranger, que està a la Rambla veient com els paletes fan floretes a les dones. Viva la madre que te parió! I l'estranger diu, mi querer aprender también a decir piropos, voy español, muy típico. Diu, bueno, pues mira, tu fíjate en lo que yo digo i tal. I llavors ell, com que sent això de viva la madre que te parió, a la següent que passa diu, a ti te parió una madre, que s'equivoca. I la noia li contesta, i a ti una gamba, desgraciado. I dic que estava en el dia a dia, això de les piropos. Jo crec que agradable, jo supos que era una cosa cultural, però jo no ho vaig veure mai com una cosa agradable des de petit. A mi mai vaig veure quan jo veia ell que li deien a una noia, jo clar, passejava molt perquè anava al conservatori o anava per allà i era petit, i a mi ja no m'assentava gens, a mi no m'agradava, me resultava un tant despreciable. No, hi havia alguna cosa morbós allà que no m'agradava. És una cosificació, perquè no coneixes aquella persona. És una cosificació. Per tant, mai ho he vist bé. Jo hi ha coses que no les pots aguantar, com quan passaves per davant d'una obra, i hi ha altres coses que a mi em semblaven divertides. Sí, sempre hi ha graus i depèn l'entorn. Exactament. Tampoc s'ha de dramatitzar, però formava part d'una manera de tractar les dones de manera diferent. Sí, això sí, això és cert. De la dona s'espera sempre que estigui guapa, arreglada, en canvi en un home no és tan important. És aquesta pressió estètica. El problema no és que a una dona li agradi pintar-se o no, portar les ungles llargues o no. Cadascú faci el que vulgui. El problema és l'exigència social d'un cert comportament per encaixar, no? I llavors ja no hi ha aquesta llibertat. No, esclar, estàs sotmès. Clar. I una altra cosa que jo crec que ja està canviant bastant, i jo ho practico, que és donar la mà a les dones quan no les conec. Exacte. Donar la mà. Jo crec que d'alguna manera s'està fent ara en aquests moments. A mi no m'han donat la mà mai. No molt majoritàriament, però sí que comença... No ho creguis, no, No, donen els dos petons. En entorns professionals i directius et presenten com la directora de, i la reacció de l'altre és donar-te dos petons. Sí. I els has de donar, perquè si no ja comences malament. Ja sembla que ets esquerpa, que ets una persona estúpida. Què passa? Sí. I no és que et sàpiga greu donar petons, però dius, per què he de petonejar aquest senyor que no l'he vist mai? Et presenten i el primer... Jo petonejaré els meus amics, la meva família, la gent propera, no? Et presenten i és com obligat. En canvi els homes no, mai a la vida. Sí. Es donen la mà. Es donen la mà, sí. Bueno, són aquests petits detalls que marquen, no? I que és molt millor donar la mà que no començar a fer dos petons a les persones. Sí, home, en època de la Covid ni te cuento. Bueno, això va ajudar una mica. Sí. He creat un hàbit una mica d'una certa distància. A mi, amb la meva vida, podem dir, professional, que m'ha tingut en èpoques on he tingut relació amb molta gent desconeguda, jo intentava, amb les dones, mantenir un punt de distància, però hi havia aquella mena com de proximitat com per facilitar la conversa o per facilitar la relació, doncs hi havia l'aproximació, jo diria, sense cap prevenció ni cap intenció, sinó que socialitzaves més bé si feies aquesta aproximació. Encara que intentaves no fer-la, però et venia, com si diguéssim, de la part contrària, per dir-ho d'alguna manera. No és que aquests homes et volguessin discriminar fent-te petons, és que era la norma social, però la reflexió és per què la norma social és diferent, perquè el normal seria que la salutació sigui més propera conforme més propera és la relació i no tingui res a veure amb el gènere de la persona, sinó amb si et coneixes molt o poc, no? Però no és que les persones que ho fan
ho fan perquè és la norma social, perquè ho troben normal, perquè també els hi semblaria com que ells... Sí, posarien una barrera, no? Posarien una barrera, exacte. Vull dir que això no és una cosa que pugui canviar cada individu, sinó és una cosa que com a societat hem de començar a pensar que aquests petits detalls són discriminatoris. No, i fan 2 petons. No sé si és França, que en fan 3. A França... No sé si és França. 3, però els homes també... Els homes també? Sí, es fan més petó els homes a França, és veritat. 3. Bueno, són costums socials. Exacte, què vols? És el que hi ha. Molt bé, doncs ja està. Ja està. Despedim el programa, no? Doncs i fins aquí hem arribat. Però abans us hem de dir que ens podreu tornar a escoltar sempre que vulgueu a partir d'ara a la web i les xarxes socials del nostre Ajuntament o directament a Despí TV. I com sempre diem, fins aviat i sempre endavant!